Durant dos anys consecutius, la ciutat de Barcelona ha tingut les seves, o té les seves 8 platges distingides amb la bandera blava de la Fundació Europea d'Educació Ambiental. Aquí treballa molta gent perquè els veïns i veïnes de Barcelona puguin disfrutar d'unes platges que són distingides a nivell europeu per la seva excel·lència. La immensa majoria de ciutats a nivell mundial no tenen les platges al seu terme municipal, la tenen fora, i les ciutats que ho tenen al seu terme municipal, la qualitat de l'aigua i la qualitat de la sorra no és la de Barcelona. Això m'ho deien a fora, És a dir, el reconeixement que les coses que passen, no? En reconeixen més la qualitat de la nostra ciutat, doncs, gent que són de fora, que la mateixa reconeixement que fem nosaltres,